Córdoba i amb el jugador de Santa Ponça. Tot està enllestit perquè Xisco arribi al Mallorca cedit fins a final de temporada. Amb la incorporació d'aquest davanter de 28 anys, Valeri Carpin tindrà el jugador d'atac que reclamava. Enguany Xisco ha disputat pocs minuts amb el Córdoba a primera divisió. Ha jugat 9 partits, tan sols un com a titular, i ha marcat un gol. Però atenció, l'any passat va col·laborar en 10 gols en l'ascens del conjunt andalús a primera.